En el cas del Paraguai comptaven amb aquest avantatge, la situació pèssima, precària que havia quedat després de la guerra, en la qual de seguida la gent va prosperar. Però també va haver-hi qui no li van anar bé les coses. Potser no pots fer tant, jo almenys no he pogut fer quan vaig fer tota la revisió de fons per la tesi doctoral. Sí, hi ha documentat gent que el que demana el govern, igual que el govern paraguaià va ajudar a finançar els bitllets d'avió, perdoneu, els bitllets amb vapor des del port de Buenos Aires o el port de Montevideo fins a remuntant el riu fins a la bahia d'Asunción, volien que igualment els hi paguessin el bitllet de tornada, volien tornar a casa seva perquè no els hi havien anat bé les coses. Però llavors hi ha un feedback entre si ho ha de pagar Espanya o ho ha de pagar ells, ningú no els vol fer càrrec, alguna carta que he trobat que escriuen a la família a veure si els poden ajudar, però és veritat que aquests casos són més difícils de documentar, de posar-hi cara, ulls i una història de vida sobre aquests més que no els hi van anar bé les coses, aquells que van fracassar en aquella aventura americana. Però ja dic, en principi, pel que jo he pogut revisar, la colònia catalana va ser exitosa. Evidentment sí hi hauria un percentatge de fracàs, però a priori sembla ser que van poder prosperar. Això sí, va ser una prosperitat efímera, perquè actualment els descendents amb els que he pogut parlar, o si visites el cementiri on estan enterrats, pots veure uns grans panteons d'estil modernista, que em sembla que ja vaig passar alguns d'ells a les altres conferències on hem coincidit, que actualment estan totalment abandonats perquè les famílies ja no tenen capacitat econòmica per continuar pagant els impostos que suposa tenir allò en el Panteó de la Recoleta. Vull dir que ja les coses ja no són com a inicis del segle XX. Sí, es que creo que voy a responder algo que tiene que ver más con lo que dijiste hacia ellos, porque yo creo que esto depende de la historia que hemos escrito durante muchos siglos, ¿no? El hecho de nuestra comprensión con respecto a ciertos fenómenos, en este momento en concreto a Cataluña, desde América Latina, que no se puede generalizar evidentemente, tiene que ver con la forma en que estudiamos la historia, pero la forma en la que la escribimos. Por eso entre historiadores que escribimos historia, probablemente, bueno, está bien escribir las historias no solo exitosas o de gente famosa, reconocida académicamente, sino, en fin, esta otra parte de la historia, como decía Bertolt Brecht, pues son los que también hacen la historia, ¿no? No he querido en ningún momento, que no sé si Tony se refería a esto, pero hablar de pobrecitos latinoamericanos, ni mucho menos. Pero reconocer que hay una inmigración pobre está clarísimamente, y que además hay un proceso mucho más complejo de construcción del relato identitario de estos grupos que de los universitarios, que nos movemos con un lenguaje más o menos universal. Y lo otro es un debate que ya podemos hablar a la hora de la comida, porque es muy complicado también generalizar la postura en relación de México, incluso solo de México, sobre el tema catalán, ¿no? Yo creo que hay distintas experiencias, distintas posturas, y vuelve a ser a lo mejor una cuestión de los universitarios que hemos estado cerca y que hemos crecido con catalanes y que los hemos conocido, y que cuando conoces entiendes, y si no conoces no entiendes, ¿no? Entonces yo creo que vamos un poco siempre a lo mismo. ¿Alguna pregunta más? Sí. Quería comentar en esta línea. Yo estoy muy de acuerdo. Yo soy hijo de hidroguardias y yo voy a cumplir el sábado 40 años. Mis padres son esa generación de los años 70 que llegó aquí, y yo estoy muy de acuerdo con el comentario que ha hecho ella, que mis padres, así como mis tíos, que también viven aquí por parte de padre y de madre, y sus hijos son un grupo que han hecho sinergias en estos países. Sí, i tenen professions liberals, han estudiat a la universitat, o sigui, són gent més de pensament progressista i són absolutament incapaços d'entendre o tenir empatia cap al procés de Catalunya actual. I això jo crec que és un tema, i hem tingut moltes hores de debat, de discussió, taula sobre taula, i són absolutament incapaços de tenir una empatia sobre el que està passant. I jo crec que justament per la seva formació
via referència, no? Jacobina o com les... Borbònica. Borbónica i Borbónica. No, i després i marxista. El cas de Mèxic, que als anys 70, o sigui que es va formar a Mèxic als anys 70, era marxista. O sigui, es llegia el Capital el primer semestre, el segon semestre, i aleshores no cal entendre un programa com el de Catalunya. I per als bons habitants no l'entenen. I són gent que han vingut aquí a Catalunya, han trobat refugi, el que se llama el seminario del capital más importante en catalán. a la seva vida, han aconseguit estabilitzar la seva vida econòmicament també, però no es un problema de desconocimiento, no desconocen el país ni la gente. Es un problema, entiendo, de concepción a la hora de razonar la estructura política, social, económica, porque si no, no tienen. Yo no soy capaz de entender cómo ellos no pueden empatizar. Son los uruguayos, que son pueblos extremadamente nacionalistas. No sé si supongo que se fundamenta mucho a partir de su identidad nacional, desde la escuela primaria. Por lo tanto, habría que empatizar también con el proceso de Cataluña, pero son absolutamente incapaces. Y no es una cuestión de educación, no es una cuestión de no conocimiento. Supongo que la respuesta me la has dado tú ahora. Sería eso, la educación. La base de l'educació que es fa impossible o es dificulta molt aquesta mentalitat. Només fer cinc Jo, continuant amb això, dic, no cal anar tan lluny com Amèrica. El poema és francès, no ho entén. Bueno, Jacobí... Però no sé si té a veure amb països centralitzats, no? Com és el cas de molts països americans i com és evidentment el cas francès. Clar, és una capital i llavors l'altre, bueno, en fi, no entenen això. La idea de l'Estat, El centralisme, crec que no és patrimoni americà. No. el comunisme és això, la idea de l'Estat. I aleshores tot el que s'escapa d'aquesta estructura és impossible, no ho poden entendre. Ara sí que faré servir Marx, és un horitzó d'expectatives que no tenen. És impossible, no ho tenen. Y respecto al tema de los estudiantes, lo que comentabas de que desconocía la historia, pienso que no es un problema solamente asociado a América Latina. Desconoces la propia historia de España, la guerra civil, a nivel muy básico, generalmente, y ya no tenemos en temas mucho más complejos como política, cultura social. Estudiantes universitarios desconocen absolutamente la historia reciente de este país, por lo tanto, es normal que desconozcan también mucho más la de América Latina. Pienso que és el que jo m'encuentro també. A mi em sembla que des de l'altra perspectiva també la historiografia catalana ha abandonat una mica la implicació amb el tema americà com si fos només exclusivament un tema espanyol. O sigui, que estem veient constantment que hi ha molta presència catalana allà i que va tenir un paper, i alguns eren negreros, com han dit ara del Marquès de Comillas, i altres no, però la historiografia catalana, d'alguna manera, el tema del colonialisme, de la conquesta, és com si hagués esborrat bona part de la seva presència i no s'implica massa en aquest tema. Sí, això també hi és. Sí. Tenim moltes neines. Alguna pregunta més? Doncs, si no hi ha res més, ara no sé què tenim. Ja està, anem a dinar. Anem a dinar. D'acord. Però a les 4... A les 4... Desde las 4 pensemos en el tercer coloquio de Cal. Ui, ja hi hem de pensar, ja hem de pensar. Ja, perquè jo pensava, jo he col·laborat amb el Pirineu, però no
Los medios. No, bueno, la época que estamos hablando, no, nosotros havia intentat anar bé fer la però va venir molt malalt i els vaig perquè els pares van intentar ens veiem demà muy claro. Con ella le juro que les fue bien y hay de todo. Estoy hablando sí, lo que pasa es que nosotros como historiadores tendríamos que estudiar los demás. Y el valor de la gente que no tiene ni título, ni un cargo, se le está dando ahora. Pero mientras tanto, que no tenían estudios universitarios, seguida mira, sí, també, els que no tenen títol esperen exactament, i els que no, ara jo parlava a casa, van anar sortim amb i és història de l'art, arqueòleg i tal. És el mateix que passava abans a Rússia, a Cuba, a Romania, que grans títols feien feines més modernes.